Amb el pregó de Santa Anna, aquest any dedicat al centenari de l'Hospital Asil de Granollers, s'ha donat inici a la ballada de sardanes en motiu de Santa Anna, una celebració que es fa cada any davant la capella dedicada a aquesta santa, el dia de la seva onomàstica, i que durant un any més la tradició s'ha mantingut ben viva. Quan Granollers era una ciutat emmurallada, la capella de Santa Anna es trobava en una de les portes de la ciutat. Fins al segle XIX, aquest espai religiós era la porta del camí que anava cap a Caldes. I aleshores aquesta capella, en el segle XIX, quan es van treure les muralles, aleshores es va traslladar i es va posar aquí, en un edifici aquí al costat, i al costat de la caserna que hi havia. No va ser fins l'any 81, quan la persona que vivia a la part baixa de la capella ja no hi era, que Santa Anna es va convertir en una llibreria religiosa, vinculada amb l'església de Sant Esteve de Granollers. La parròquia de Sant Esteve era un grup de cristians que sobretot feien pregària, i aleshores van tenir aquesta idea de fer una llibreria religiosa perquè tothom pogués conèixer el missatge cristià. Possiblement la llibreria es va fer una fundació per difondre l'humanisme cristià, el missatge cristià i també aspectes humanistes, i a partir d'aquí aquesta diada pren també una altra forma, que no és només la capella, sinó fer actes també populars, culturals, però també que donin un missatge a la societat. La tradicional jornada de Santa Anna ha començat al matí amb una missa i un esmorzar popular.